La següent interpel·lació és sobre el balanç del primer any de legislatura pel que fa a drets, autodeterminació, repressió i fracàs del diàleg amb l'Estat, presentada pel subgrup parlamentari de la candidatura d'Unitat Popular Crida Constituent. Exposa la interpel·lació el diputat senyor Carles Riera. Bé, gràcies, president. Efectivament, en aquestes dates hem assolit el primer any des de l'inici d'aquesta legislatura i també ens apropem a l'inici d'un nou cicle polític que, evidentment, vendrà marcat per la celebració dels judicis als nostres presos i preses polítiques. És, per tant, des del nostre punt de vista, un moment propici per fer balanç. Balanç del que ha estat aquest primer any de legislatura, d'en quina situació política ens trobem i sobre com encarem el nou cicle. Òbviament, aquesta interpel·lació precedeix una moció que voldrà plantejar propostes i iniciatives polítiques que instin el Govern de la Generalitat a corregir allò que nosaltres considerem errors i mancances de la seva actuació fins al moment present i adoptar un nou rumb polític que el posi efectivament al servei del mandat polític de l'1 d'octubre i dels compromisos electorals del 21 de desembre, així com de l'embat democràtic que el nostre país cal que encari per tal de defensar i fer efectius els drets socials, civils, polítics, econòmics i culturals de tothom, avui restringits i amenaçats per l'Estat espanyol, entre ells especialment el dret a l'autodeterminació, que és precisament una clau, si més no des del nostre punt de vista, que pot obrir el pany del conjunt dels drets democràtics que es troben avui limitats. En resum, voldrem instar el govern per tal que deixi de ser un obstacle i un llast, com és ara el nostre parer, per a la recuperació de drets de Catalunya i per tal que no tanqui en les institucions ni en els pactes d'Estat allò que el poble ha obert amb la seva lluita en els carrers. Pel que fa al balanç, volem dir en primer lloc que venim d'una triple crisi de l'Estat, que inclou també les seves autonomies i amb especial afectació en el cas dels Països Catalans. Una triple crisi vigent i agreujada en les seves principals dimensions encara avui. Una crisi de legitimació democràtica motivada pel creixent desprestigi de les institucions i de la seva classe política i molt especialment de la monarquia i en gran part per causa de la corrupció i els privilegis de naturalesa crònica i estructural del règim. Una crisi social per causa de la gestió de la crisi econòmica en favor de les elites i en contra dels serveis públics i de les classes populars i el continuat creixement de les desigualtats. La precarietat laboral, el problema de l'habitatge i el deteriorament de la sanitat en són tres exemples dramàtics en el marc d'un empobriment de les classes populars que no s'atura malgrat el creixement econòmic i que accelera la feminització de la pobresa. I una crisi territorial motivada pels processos d'autodeterminació als Països Catalans i a Euskal Herria que posen en qüestió la mateixa naturalesa nacional de l'Estat espanyol. Bé, pel que fa a la crisi social, avui més del 20% de la població assalariada de Catalunya cobra menys de 1.000 euros bruts al mes. El 25% de les dones assalariades cobren a l'any un salari inferior als 11.792 euros bruts, cosa que situa la seva mensualitat en 842,5 euros. No obstant això, els beneficis de les companyies a l'Estat espanyol van créixer l'any 16 un 200% respecte a l'any anterior, mentre que els salaris segueixen estancats des del 2012. Des del començament de la recuperació econòmica, aproximadament el 15, la majoria dels diners procedents del creixement econòmic han anat a parar a les butxaques dels més rics, quatre vegades més vegades que la franja més pobra de la població. I més concretament, des del primer trimestre del 12, la productivitat per hora treballada ha crescut 10 vegades més que el salari mitjà, però els sous estan paralitzats, ja que les empreses, per cert, amb les que vostès van entaular-se, van anar a sopar el 20 de desembre, han optat per guanyar competitivitat a força d'un menor cost laboral. I són les dones i les joves les que paguen la factura. El sou anual d'una treballadora de 26 anys avui és un 33% inferior a l'any 2008. En canvi, l'encariment de la vida és una constant en aspectes bàsics com el transport, l'habitatge, les comunicacions. Avui a Catalunya partim també rècords de desnonaments. La població en situació precària és el 42,6% i de la qual un 51,4% són dones. La taxa de risc de pobresa és, atenció, del 20% de la població i ha crescut malgrat la recuperació macroeconòmica, posant de manifest l'estafa també creixent a les classes populars. Conseller, sense justícia i igualtat, sense drets bàsics garantits per a tothom, no es pot construir un nou país per a tots i per a totes. Està el seu govern disposat a desobeir l'Estat, els mercats i les empreses de l'IBEX 35 per tal de garantir drets bàsics universals
com per exemple el dret a l'autodeterminació, combatre la precarietat o generar igualtat efectiva entre homes i dones? Bé, seguint amb les tres crisis, les mobilitzacions del 15M de l'1 i el 3 d'octubre del 17 posteriorment i la creixent potència del moviment feminista han marcat l'agenda política i social en el marc de múltiples i continuades lluites socials i laborals en tots els sectors i territoris. I la resposta de l'Estat ha estat sempre la mateixa, la repressió, des de la llei Mordassa, el judici de l'1 d'octubre, passant per la conculcació de la llibertat d'expressió, la criminalització de la protesta, la persecució de la immigració i el desnonament sistemàtic. I val a dir que aquesta ha estat una resposta repressiva orquestrada amb la complicitat i participació de tots els poders i institucions de l'Estat, amb especial protagonisme de l'aparell fiscal i judicial i, com no, de les clavegueres de l'Estat. L'Estat sent fràgil, l'Estat se sent fràgil i la seva resposta no és el diàleg, les reformes o l'aprofundiment democràtic, ans al contrari, la repressió i la reducció de drets. No només contra l'independentisme, sinó contra tothom que pugui qüestionar l'Estat. Artistes, vaguistes, immigrades, mestres, desnonades, defensores del territori, el Sasso a Euskal Herria o la repressió contra el SAT a Andalusia en són també exemples sagnants. És pel conjunt de les crisis i de les respostes antidemocràtiques de l'Estat que parlem de crisi de règim, del règim del 78, del conglomerat de poders polítics, judicials, policials, militars, eclesiàstics, econòmics i mediàtics que, organitzats i aliats en les institucions de l'Estat, incloses les autonomies, reprimeixen i conculquen drets en funció dels seus interessos per tal de mantenir el seu poder extractiu sobre les classes populars en el conjunt del territori, reproduir-se, sostenir els seus privilegis i mantenir les seves posicions internacionals. Lluita de classes i patriarcat en tota regla i en tota la seva complexitat, posant l'Estat al servei de les classes dominants en el marc del capitalisme i del neoliberalisme global. Avui la Constitució, sorgida d'un pacte monàrquic amb el franquisme, és encara un instrument jurídic i polític fonamental per aquesta estratègia. Però bé, entre l'1 i el 3 d'octubre del 17 es van donar les condicions per a la ruptura amb el règim del 78 a Catalunya. Més de 2 milions de persones mobilitzades, desobeint i resistint la repressió, varen autodeterminar-se conjuntament amb la majoria del Parlament i del Govern en aquell moment. Però, malauradament, ni el govern de la Generalitat ni els partits que en formaven part no varen iniciar ni sostenir la construcció de la república que havia de derivar-se d'aquell acte popular de sobirania. La lluita popular havia conduït un canvi d'hegemonia que obria la porta a que la resposta a les tres crisis de l'Estat fructifiqués a casa nostra en la ruptura democràtica amb el règim del 78 i obrís la porta a una república amb més drets i democràcia per tothom. Certament, el procés d'autodeterminació, després de l'1 i el 3 d'octubre, no només posava en qüestió les relacions polítiques amb l'Estat, sinó també les relacions de poder a Catalunya, i obria la porta a canvis socials i democràtics que no només espantaven l'Estat espanyol, sinó també Europa i les mateixes elites dirigents catalanes. El que després ha succeït és prou conegut. Repressió, regressió democràtica, promoció de l'extrema dreta, del feixisme, recomposició del règim, amenaçant fins i tot els drets que ja semblaven indiscutibles. Com arreu del món, el capitalisme globalitzat i el patriarcat malden per globalitzar-se i això ho fan a través de la globalització del feixisme per tal de garantir les condicions polítiques de la seva reproducció. I en aquest context, què ha fet el nou govern de la Generalitat i els partits que li donen suport? I aquí no em referiré a les declaracions del president de la Generalitat, sinó a la pràctica del govern. Doncs renunciar a exercir el dret a l'autodeterminació, resseguir els límits de l'Estatut i de la Constitució sense cap desobediència ni cap acte de sobirania, ni davant de l'Estat, ni davant de la banca, ni de les empreses de l'IBEX 35. Continuar aplicant les polítiques neoliberals que mantenen i aguditzen les desigualtats, protegint el feixisme en l'espai públic i reprimint la protesta. Però no només això, ja que des del propassat 21 de desembre, en el marc de la visita del president del govern espanyol a Barcelona, hem constatat una clara voluntat desmobilitzadora i de desescalada del conflicte polític amb l'Estat espanyol, sota la primacia d'un diàleg i d'una negociació que exclouen el dret a l'autodeterminació, l'alliberament de presos i preses i el lliure retorn d'exiliats i exiliades. Obediència total a les institucions de l'Estat i a les doctrines de la Troika. Avui, davant la dimissió del govern i de les institucions en la defensa dels drets, són els moviments socials, els sindicats, les vagues i l'autoorganització popular qui manté viva des de baix la lluita, la protesta i la proposta. Vostès han après molt bé la lliçó segons la qual, com més obediència a l'Estat i més conservadores siguin les polítiques, més es pot desenvolupar l'autonomia i més suport rebran les elites i les oligarquies. Conseller,
què està fent el seu govern per aplicar el mandat democràtic del referèndum de l'1 d'octubre i els seus compromisos electorals del 21 de desembre. Són els nostres drets civils i polítics, inclòs el dret a l'autodeterminació, moneda de canvi en la negociació de pressupostos estatals o autonòmics? Moltes gràcies. Gràcies, diputat.